Bàsicament estem intentant desplegar recursos, programes, projectes de tot tipus, formatius, assessorament, financer, perquè sigui més fàcil a Barcelona fer economia transformadora, economia del bé comú, economia social i solidària, economia col·laborativa. Per tant, facilitar que a Barcelona la gent pugui viure de fer economia d'una altra manera. L'economia del bé comú pot ajudar-nos a aconseguir que el sector privat pugui augmentar el seu retorn social i ambiental en la seva activitat econòmica, ajudant amb les eines de medició de valor, amb noves estratègies organitzatives o de rendibilitat. Per tant, ens ha d'ajudar a aconseguir que el sector privat que vol pugui augmentar el seu retorn social i ambiental. When you're surrounded by darkness, open your eyes.